Arriba a la Valldigna el primer concurs internacional Arròs de la Valldigna, amb els millors safrans i pimentons naturals de Safrina, la qualitat en les paelles i fogons de Baello la Valenciana, els vins mediterranis de Bodegas Vegamat, arròs en denominació d'origen València, arròs d'Axa, la cervesa Malma i Maestria, Mau 5 estrelles, Aneto brou 100% natural per garantir la millor paella, pollastres de la granja a la paella del grup Osada i una boda casalla Salveró per preparar el millor arròs de Arranca la amb força i amb molta categoria el primer concurs internacional Arròs de la Valldigna. I a Benifairó de la Valldigna, la nostra Juaneta, amb 87 anys, continua preparant-la per a tota la família. Un arròs en condiment, fet en paella on les pilotetes, el pebre roig, un protagonisme típic de la contorna. Per molts anys, Juaneta i els que venen darrere que continuen la tasca gastronòmica de la terreta. El 18 de setembre, la Valldigna obre les portes a la seva gastronomia, a la seva cultura, a la seva gent i tradicions, a la seva terreta. Tots junts brindarem pels 100 anys de la ciutat de Tavernes de la Valldigna. L'arròs de la Valldigna, l'arròs de la gent de Barx, Benifairó, Simat i Tavernes de la Valldigna.